Quan estàvem a la platja, vaig aconseguir amagar un micròfon secret al collar del gos d'aquells dos científics de l'OMG. Només haig de sintonitzar la seva freqüència i podrem escoltar el que estan maquinant. Escolta, però això no és il·legal? Au, au, no diguis bajanades. El motiu ve sobal. Tu deixa'm a mi i ja veuràs. Ho haureu vist, vols, eh? El caloret fa ayer! A Catalunya. Hacen coses. Com t'hi van? Una bona taronja sempre va bé. Sarandonga, anem a ballar. Aquí els tenim. Sarandonga, una roda a ballar.